carrers i als carrers, fidels a la nostra tradició de lluita, per exigir condicions laborals i professionals que reflecteixin la dignitat inherent a cada persona i que permetin la nostra plena participació en la societat, des de l'autoorganització, la immobilització i el suport mutu. Les classes treballadores arreu del territori fa anys que patim la sagna dels nostres drets i la progressiva precarització de les nostres vides. Aquesta realitat que travessa tots els sectors avui ens porta a denunciar la situació del personal d'atenció educativa, del Departament d'Educació, que som mà d'obra barata, que treballem als centres educatius públics atenent a la primera infància, l'educació inclusiva i l'alumnat en situació de vulnerabilitat social i les seves respectives famílies. Les lògiques que regeixen la institució escolar i que el Departament d'Educació imposa en la gestió del personal són un clar reflex del neoliberalisme, el patriarcat i el masclisme imperants. Aquestes estructures de poder condemnen un col·lectiu altament feminitzat a la precarietat, la vulnerabilitat, amb salaris que sovint no cobreixen el cost d'un lloguer digne en aquesta ciutat. Aquesta situació ens impedeix satisfer necessitats bàsiques com l'atenció dental o psicològica i ens exclou de gaudir d'activitats culturals, d'oci, essencials per al nostre desenvolupament personal i social. Com a anarquistes defensem que allò personal és polític. L'esfera econòmica, lluny de ser un àmbit separat, determina profundament la nostra autonomia, la nostra capacitat d'emancipació i els rols que poden exercir a la societat. El Departament, amb la seva actuació com a patronal, sostinguda per les lògiques del capitalisme depredador, condemna aquestes treballadores a la inseguretat i l'exclusió social. Es nega la possibilitat de construir projectes de vida dignes i ens impedeixen participar plenament en la societat, mentre hipòcritament es presenta com a garant del feminisme, la igualtat i la inclusió. Però les anarcofeministes sabem que el feminisme és praxis, és acció transformadora. No hi ha feminisme possible sense l'abolició de totes les formes de dominació i opressió, sense la destrucció de les jerarquies que ens empresonen. Per això avui denunciem amb més força que mai la falsedat dels seus discursos, que només serveixen per apuntalar la nostra misèria i alimentar la nostra ràbia, que no s'equivoquin. Qui sembla la misèria recull ràbia. Per tot això, el passat 8 d'abril vam respondre amb la força de l'acció directa, amb una jornada de vaga i mobilitzacions als carrers. I vam entrar al seu Parlament per posar-nos davant dels ulls les pròpies contradiccions i la vergonya de les seues inaccions. Vam portar la veu d'un col·lectiu professional que els mateixos responsables etiqueten com a essencials i imprescindibles per al bon funcionament de l'escola pública i a la vegada ens condemnen a unes condicions que no ens garanteixen una vida digna. La nostra lluita és per garantir que milloren les condicions laborals, però a més, perquè és necessari recuperar l'escola com a espai de resistència i transformació social, com a bastió de justícia social, perquè les anarquistes tenim clar que l'educació és un pilar fonamental per a la construcció d'una societat lliure i igualitària. Per tot això seguim al carrer, amb la nostra ràbia organitzada i la ferma determinació per recuperar la dignitat que ens pertoca i per fer possible les condicions de vida que ens permetin educar les noves generacions de les classes obreres amb l'amor, el respecte i el compromís que es mereixen. Un compromís que compartim des de la nostra posició professional i des de la nostra convicció política, amb la memòria de les lluites passades i amb la mirada posada en la justícia social del futur, a les aules i als carrers.
Continuarem treballant per instruir i desenvolupar el pensament crític, col·lectivitzant l'amor per l'anarquia, practicant la solidaritat i el suport mutu, sembrant la rebeldia i organitzant la ràbia. Visca la lluita de la classe treballadora!